Hola, Francesc Garcia? He dit sempre una hora i mitja abans. Freses. Francesc Ai, Garcia. Vale, Francesc, per si de casa no s'esborrem, Vale. i una foto. Bueno, va, que vagi bé. Va, ens ha sortit un matí de pena, perquè el Txell li havia deixat les claus d'un pis, uns parents seus, per dormir aquí al Vendrell, a Sant Salvador, i ara al matí hem sortit sense les claus. Així que ella tindrà un matí una mica de merda per solucionar aquest lío. I ja sap greu jo que ara estic liat. En fi, bona sort, Txell. Bé, bona marxa. Vagi bé. No, Jo, la meva tàctica avui és fins al quilòmetre 34 caminar. Hi ha 4 o 5 quilòmetres que es pot córrer al 10. És una mica... Jo et dic, en principi, aquesta me la prendré molt del chill-out, tio. Sembla que sigui lenta més. Uf! És que estic molt castigat, tio. Estàs molt castigat. Clar, de la Matagà, és que al final li vaig donar canya, bueno, vas veure el temps, que em vaig quedar, uau, tio, què he fet? Sí, sí. Clar, vas començar... Vas dir, oh, em sento bé, va, comença a donar-li. I clar, de cop volta... Dic, hòstia, arribo a Sant Joan, el que et deia, I just a la meitat, no te sé com estàs. I dius, si encara estàs bé, pots donar-li. Arribo i dic, oh, estic bé, va, continuo. I clar, sé que aquell tros és dur. Primer control al quilòmetre 3 o 3-2. Mira, que us faig una foto. Tu serà una? Fes una primera ja? Acaba. Sí? Bueno, primer minicim. Ho aconseguit. M'he trobat uns de Taradell. Bueno, de Centelles. Que es veu que estan a tope. És trencat, però... Ja es veien el rotllo aquest de trencacames, que diuen. Però bueno, jo em vaig dir a mi mateix, que és curta. 54 quilòmetres, això no és res. Una cursa explosiva. Ara aquest tros d'asfalt, anar concentrat de caminar 9, 15. Recuperar una mica el temps de la pujada abans. I ja està, no cal tornar ara. Coca-Cola, tros de plàtan, omplir aigua. M'he begut un fruco no fa gaire. Vinga, cap amunt. No trenca. Quilòmetre 10. He de deixar de fumar.
Hòstia, aquests dies no sé què ha passat. Estic més carregat. I bueno, un altre ximet. Vinga, moltes gràcies. Adéu. Això, Montserrat allà al fondo. Montserrat, Montserrat. Ara és una zona estratègica de córrer durant uns 4 quilòmetres. Espero no pagar molt cara aquesta baixada, però el terreny ho demana. Quilòmetre 15, 2 hores 30, 33. Ara puja suaument uns 5 quilòmetres i res, walk the walk. Mas Arbonès, quilòmetre 18.3, 3 hores 07. A veure com arribem a la pujada forta. Ja no en 10 quilòmetres tècnics, allà en aquella serra d'aquí al fondo, però, bueno, aviam si sobrevivim bé, a veure, després baixar a fons. M'agradaria molt baixar a 10 hores. S'escapen. Hola. Ara et dono un got. Tens tu got? Sí. Si vols ara omplir aigua, on s'ha? Si no, aquí tenen gots, si vols. Posa'm un got. No, ja l'he trobat, mira. Sí, oi. Pots llançar Vale, això? sí. Llança-ho aquí, llança-ho. Allí, allí. Vale. Aigua en vols, també? Sí. Bueno, he fet l'avituallament també molt ràpid, got d'Aquarius, 4 fruits secs, omplir aigües. I ja es divisa la propera batalla. Ens anem a pujar aquella serra. La serra del Montmell, Vendrell, jo què sé. Peu dret, una miqueta aquesta sensació de... però tot tendinitis típica, poder aguanta, poder no. En fi, s'està tensant. En canvi, el tibial que se'm va fotre a Montserrat, no l'estic notant. Aquest tros, Deuen haver hagut de demanar permís al senyor vinicultor per passar per aquí. Típic que vas a una casa que, clar, com que no portes les claus al mateix clauer, va. Sí, aquest vent ens... Estava passant aquí el 30 A tu ara,
Doncs hem de donar un entrepà d'aquí no gaire, no? Sí. Està falta massa, no? No sabria dir què, però... A la vinya del senyor. 4 hores... 23:80. 4 hores 06, 23:80. Anem a 11 baixos de mitjana. I ha de ser suficient coixí per salvar la pujada de les serres. Cap allà dalt, no? Què, el manat amb els ramats, vale. L'ermita, la creu. Bueno, bé, em pensava que és més bonito. Ai, sí. Portes sals, algo. Portes salsa. Veiem que és una... Hòstia! Casa, m'ajudes. Ufa! Una autèntica desgrimpada, Bravo! Perdona, No, pasa reveres, no pasa. Va, última torre. Va, bueno. Ui, ara el que deia del peu dret. Aquest punt de refredada que he fet. Ara ho estic notant, però bueno. Pujar i a córrer com un fill de puta. Hola, 96. què tal? Ho tens per aquí? Ah, sí. A veure... Porto plegat. Sí, està jugant. Va. Bueno, ja estan les grans pujades. Ja hem fet la serra del Montmell. Bueno, sembla que la serra aquesta no s'acaba del tot, Encara estem tirant un rato. Que no puja tant, però ja estic una mica cansat d'aquest rotllo. Bueno, ara sí, sostre comarcal. M'havia oblidat que hi havia aquest tros més i ara m'ha tocat els ous d'una manera. Ai. Per on es tira ara?
pel Pedregà, no? Sí, hauràs de baixar cap allà, cap a aquella cantonada d'aquí. Veus allà? Hauràs de fer per aquí. Bueno. Ara sí que s'ha acabat la puta merda aquesta. I aquí està la pista. L'únic que, bueno, també veig que ara hauria de fer... Són les... Porto 7 hores 10. Hauria d'estar fent una mitjana de 7. 3 hores de 7. Quasi. Sí, aquestes hores de 7 ja em puc apuntar a la Marató de Sevilla. Que entreno i l'acabo. M'entens? Però bueno, ja em fot. Tinc ganes d'intentar-ho, almenys. No vull abandonar ara i caminar 4 hores. Mort de fàstic. Ara baixa ja d'una vegada. Però aquesta s'ha de pujar? Sí, clar. Joder, és llarga la serra aquesta, cago en Cristo. Sí, molt xulo. Ai, que fred. M'han dit que és una mica d'orilla. Bueno, ja es veu que té 2.000 positius. Sí. Ja fa pinta. Bueno, també eren 2.500 al cap de rec i segurament que el desnivell que hi havia, o sigui, per l'alçada ja era... Va, em falta gaire. 10-11 quilòmetres. Ara estàvem parlant de que hi ha un tio que se'ls ha enfadat perquè no li han volgut omplir 2 soft flasks sencers d'Aquarius. I... bueno, algun cop m'he omplert un soft flask, però tio, és que... a veure... un parell de gots... 3 gots, si vols, jo què sé, tio, però... ja està. Si és escarós portar a l'Aquarius al soft flask, és que... i que s'escalfi. Hosti, quina matrícula més rara. Haig de vigilar perquè tinc problemes de... no sé de què. Del cor? No, no oxigeno el cervell. Llavors la cardiòloga se'm va treure de sobre. O sigui que del cor no. I el pneumòleg, que és el que ara m'està tractant, i no acaben de... I què et fa? Venen baixades de... Bueno, venien petites demències. quan començo a... que sembla que vaig borratxo. No vaig borratxo, entre altres coses, però no vaig.
És que perquè no oxigena el cervell. Com que no oxigena, a 100 metres de... Saps que vas paral·lel al cremallera? A 100 metres em va donar un mareig. No vaig caure perquè em vaig estirar a terra, però és que ja no em vaig poder aixecar. O sigui, un cop estava a terra, se'm va passar el mareig, però a la que intentava aixecar-me, rampes i rampes i rampes. Va vindre tothom. A 300 metres de meta, clar, estava tan a prop, van baixar els Mossos d'Esquadra, els bombers, els sanitaris, els de l'organització del club. Jo pensava, hòstia, però tanta gent, si el que em passa és normal, vull dir, unes rampes i ja està, ja passaran. I no, al final vam tindre que baixar els bombers amb una camilla i em van pujar els 200 o 300 metres que faltaven. Ens van donar els punts? Sí, perquè un company del club que estava amb mi em va agafar el carnet i va... Però de fet jo amb la camilla vaig passar per meta, vull dir... Sí, perquè l'ambulància estava al costat de la pancarta de meta, vull dir que... La gent aplaudia i jo vaig passar una vergonya increïble. És que no havia pensat mai, hòstia, entrar a meta amb una camilla portada per bombers. Hola, bon dia. Bon dia. Ui. Són 17:15. No voleu saber quin ritme estic corrent. 9:28. Encara que no em sembla que falten quilòmetres. Ai. Marca 53,85. Però quan m'han dit que era el quilòmetre 42, jo tenia el 43. Jo per aquí he passat al matí. Ja se m'han acostumat els llums a la foscor. Els llums a la foscor, mare de Déu. Avui posarem llums a la foscor. Tots els focs són petits quan s'encenen. Hòstia, sí, ja estem. Hòstia, va, que baixem d'11 hores. Ioho. He descobert un nou córrer que no sabia que tenia. Jo havia vist els avis corrent així, al final de les curses. Porto 55 quilòmetres i no l'atrapo. Aquest està corrent com un animal, perquè anava ràpid jo caminant i no li he passat. Clar, és que jo també, perquè ens hem vist quan hem acabat la serra, que he començat a córrer la baixada aquella de pedres, està corrent bastant fins al coll llarg que estava junt. El coll llarg que estaven junts, que ha sortit I abans. allà encara he corregut un rato bo, tu has fet campes. No, tu No, els del Sei sempre el peu això. M'he estranyat, si estava pensant, dic, hòstia, s'ha fet mal o alguna cosa. O va corrents com un animal, s'ha fet mal. No, sense estar malament, t'has hagut uns ratos. No t'has perdut. Crec que no. Per això també. Poder-ho una mica allà on estava d'esquena, però...
M'he parat un moment de més al de la Bisbal. Que ha passat, hi ha unes coses que quan he arribat a la Creu em pensava que ja estava i que ja baixava superràpid. I la veritat és que quedava un bon tros de serra, que l'he seguit fent canya, l'he feta molt bé tota la serra. I al moment que tocava córrer, al principi he conegut bastant un camí que hi havia molta pedra i els trossos així més suaus, no sé, m'he anat cansant, com em passa moltes vegades. També ara al final hi havia pujada. Ha estat un bon rato des de l'últim avituallament, ja començava com a pujar suau, però... I corria la carretera una mica així, el típic final de marxa eterna. El Ferran, no sé a quina hora arribarà, estava... No ha arribat? No. Hòstia. No sé, porta... Bueno, aquests també, però porta 3 marxes seguides. L'home aquest dels bombers m'ha dit que un any va fer 16 caps de setmana seguits. Mare meva. Bueno, a casa t'espera una dutxa i una pizza.